Cada dia veig com tot es posa en marxa amb esforç i dedicació. Cada caixa que es carrega, cada carretó que es mou, cada pas que es fa, no només contribueix a alimentar més de 10 milions de persones, sinó que Mercabarna dona vida. Un any més s'ha donat una segona vida als aliments que no es comercialitzen gràcies al Foodback, amb molta sensibilització i el foment de l'aprofitament alimentari. La salut del planeta ens preocupa molt. Per això hem seguit desenvolupant projectes innovadors que posen la sostenibilitat al centre. Hem facilitat les connexions que donen fruit a l'aprenentatge, la inspiració i les noves oportunitats professionals. La nostra àmplia oferta de productes de qualitat i les relacions de confiança amb els clients han aconseguit bons resultats de vendes en tots els sectors. Tot això, com sempre, gràcies al compromís i la cohesió de les persones que fan que Mercabarna sigui molt més que un mercat. M'acompanyes i t'explico com Mercabarna ha donat vida al 2023?